com a, a oposició en bloc eh, se'ns informés per poder donar el punt de vista, ja que hi ha mecanismes de participació política com són les comissions i en concret una de territori i sostenibilitat, que s'hagués convocat, encara que fos de manera urgent, i sobretot també vincular processos de participació ciutadana a qualsevol remodelació que afecti eh, el poble de la Garriga. L'equip de govern ha tingut la virtut, no sé si molt honorosa, de, de posar d'acord a tota l'oposició, dins del ventet cromàtic que tenim aquí a la Garriga. No? És un tema que, òbviament, amb totes les comissions que tenim de, de territori, podia haver sortit en alguna d'elles i nosaltres podíem haver opinat. Hem tingut temps per fer una convocatòria de la Comissió de Territori i Urbanisme i no s'ha fet, i no s'ha dut a terme. I és el que no entenem, perquè sempre s'ha volgut, i des del principi de la legislatura s'ha dit que es volia fer partícip de totes les decisions d'aquest tipus a l'oposició, i és el que no, entenem, no, no podem entendre. Ens hem estat tota la campanya tots parlant molt de participació i ara aquest era un projecte que es podia haver donat a la participació tant dels veïns com dels grups municipals i així no ha sigut. Doncs d'això ens queixem perquè no és la primera vegada que ens passa i ens queixem fermament perquè és que creiem que no són maneres de fer. També de retruc ens queixem perquè creiem que el projecte el tenen bastant definit i llavors convoquen a l'esdevenia dient que això és un procés participatiu i ja difícilment ho serà. No?